Benvinguts al Teatre de Sarrià. L'espectacle és a punt de començar. Preguem, posin els seus telèfons en silenci. Els recordem que no es poden fer fotografies amb flaix, ni menjar, ni beure dins de la sala. Moltes gràcies i gaudeixin de l'espectacle. Adam! Adam! Jo no he fet cap mal. Has desobeït ja bé. I ja és la segona vegada. Sí, el pare m'ha dit que Javé va prohibir-nos l'entrada al jardí. L'imbècil del meu germà no gosa ni mirar-ne les portes. Però jo no les comprenc, aquestes ordres. Allí les fruites són més velles pel que es veu des de fora i han de tenir uns gustos. I les bèsties de tota mena, pel que es veu, són manses i es deixen atrapar amb les mans. Prou que ho saps tu. Vés a advertir el teu pare. De seguida. Fes el que et mando. Quina espasa! Quina espasa més lluent i més acabada. Una com aquesta em voldria jo. Saps aquelles eines de banya de ren i ullal d'elefant que em va donar per fer? No sé quants diumenges me'ls va passar treballant. Doncs el pare me les va llançar a la venc. Perquè diu que les feines fetes en diumenge no fan profit. Quina inconsciència. Vaig estar a punt de fer-li mal. El teu pare, eh? Aquelles eines m'haguessin alleugerit molt la meva feina. Tu no saps el que em fan suar aquests càvecs de pedra polida. Javé ha dit, amb treball menjaràs de la terra tots els dies de la teva vida. Sí, però mira, el pare no aixeca una aixada d'ençà que jo vaig ser capaç d'aixecar una amb les meves mans. I la Ver, la veixat de casa, no sap el que és collir una palla del terra. Oida, així també es faria jo de pastor. Jo només puc anar a caçar i a pescar de 7 dies un. Però ell, el ramat el cuida, el gos d'atura. Caín, no em plau el teu llenguatge. No sé quines males llavors portes al cor. Que t'ha parlat el serpent, potser? Oh, però què dius, Àngel? No em diguis que també tu creus que les bèsties parlen com nosaltres. Infeliç. Hi ha coses que no entens i que no entendràs mai. Què saps tu, home, del poder de Javé i del poder de l'esperit del mal, foll de supèrbia, mestre amb traduries i etern enemic del benestar de Javé? Prou. No t'ho prenguis així, Àngel. Tens raó? Jo només sóc un pobre home, menys que les bèsties que no parlen. De fet, ara me n'adono que sóc l'única criatura d'aquest país i mira que és esvergiós tot això. I encara més enllà de les muntanyes blaves ha d'haver un altre món i un altre territori. Doncs què et deia? Ah, sí. Fet i fet, sóc l'única criatura d'aquest país que treballa, que sua i que doblega l'espinada sobre aquests terrossos. Vols una poma? Sí, serà per la guàrdia. Ai, no he vist mai una cosa més desitjable. I si em demanés una Javé? Què et penses? Ai, ben demanada, eh? Me la deixes una estona? Ai, Caín, ets ben diferent del teu pare i del teu germà. I de les dones. Però mira, em fas una mica d'angúnia. Temo pel senyor, que ell em perdoni. No sap amb qui se les heu. Li'n donaràs de feina. Els teus pares ja li van fallar una vegada. I mira de quina manera li devien fallar, que té al jardí de l'Edén una cosa preciosa, tancat i barrat. I amb 21 de nosaltres, que prou falta fèiem allà on érem, de guàrdia permanent. I ara mira per on, sembla que tu estàs a punt
de donar-li un disgust. Quin disgust. Ai, no ho sé, potser m'equivoco. Però mira, pel que és per mi, jo t'aconsello que siguis més modest, més temerós del Senyor, que no et queixis de la teva sort. I sobretot, que el tinguis ben content. Qui? Ja ve, home. Així. Ja és ben estranya ja aquella història, si no pensa una mica. Allò del fracàs dels meus pares. Ho veus? Ja hi tornes. Però si has estat tu que has encetat el tema. És una qüestió que sempre m'ha preocupat. La mare jura que el serpent la va enganyar. Ja costa de creure-ho, però admetem-ho. Qui t'ha ensenyat a raonar així? Admetem-ho. Però com és que ja ve que aleshores es passava el dia al jardí vigilant el començament de tot, no es va donar compte que li segaven l'herba sota els peus, que li malmetien tot allò que ell havia donat per bo, que no ho veu tot, que no ho sap tot ell, que no ho endevina tot. Calla! Blasfemes contra el teu senyor? Jo? Mira, m'encomanes males idees i tot. Ja bé, abans de crear-vos a vosaltres els homes, ens va assegurar que fóreu una raça inferior, unes velles criatures, indefenses i limitades, amb les quals el Senyor distrauria els seus ocis immesurables. Amb la prova d'Adam, ens va mig convèncer. Però tu, Caín, ens has fet veure que hi ha homes i homes. Homes que els àngels no ens esperàvem de cap manera. No era aquest el tracte. I prou. Massa il·lustrat que et trobo amb temes que no et pertoquen. He vingut a denunciar-te al teu pare. Per això he vingut. I no per escoltar les teves bacinades. Adam! Un àngel et demana. Ai, tant se val, ja el vaig a llevar jo. Els diumenges se'ls passa el dia al llaç. I els dies feiners si fa i no fa. Aquí, esperant. Vinga. Ja surt. Els altres estan fora. Mira, Àngel, què em dius? Oh, molt bé. Ho has fet tu? Qui, si no? Mira, aquest reposa en una branca. Aquest vola. Això figura un bisó. Ja està bé. I la factura és original. Esclar que és original per força. I aquesta bestioleta vermella? No t'ho puc dir. No me'n recordo el nom que li va posar el pare. És a dir, ell se n'ha oblidat. Cada dia està més flac de memòria. En realitat, allò del bateig de les bèsties a l'Eden va anar de qualsevol manera. Vull dir que no es va seguir cap mètode, per això no m'estranya la confusió que s'ha produït. Una vegada no me'n recordava del nom del lloc. Li pregunto al pare i em diu ovella. Doncs ara no m'hi obrim. Si no me'n recordo del nom, l'improviso. Saps aquella bestioleta que fa la mel, cosa ben dolça, però que també fan fiblades a la pell, que embullofen la pell? Doncs per mi és una abella. Ho entens? Clar, maliciós. Ho dius perquè és igual que el teu germà. I Adam, que potser m'acabarà la paciència avui, Ai, ja sortirà. Que no et plau parlar amb mi? Home, sí. A tu t'ho puc explicar tot. I a la meva germana també. Tot i que ella no entén gaires coses, però és tan tendra. Que no us agraden les dones als àngels? Caïm! Ai, perdona, que m'embolico. Doncs com et deia, la Nara és dolça i tendra. La Bela a vegades prova de tocar-la, però ella es desfà de seguida. L'agrado més jo. I saps què? Així com pinto aquests animals, vull pintar-la amb ella tal i com és. Però el pare s'enfurisma si veu que pinto. L'infeliç. Diu que són cabòries que em distreuen de la feina. T'avorreixes, Àngel? Caïm, que els diumenges et fan més mal que bé. Mira, se'ns despertarà. Salut, Àngel! Sí, Salut! Que fa molta estona que t'espera. tanmateix, amb el poc que us escassegen les visites, ja podríeu tenir-los més miraments. Àngel, avui és diumenge i fins i tot ja ve
que jo ho sé dels seus mateixos llavis, ja bé va descansar el 7è dia. Voldríem saber de quin treball reposes. Calla, llengut, que potser parlo amb tu. Seu. Llença aquesta poma, condemnat, llença-la ara mateix. No pot suportar les pomes. Ai, comprenc. Llença-la, va. De bo, de bo? Llença-la, sí. Però que no veus com em maltracta, com si no fos de la seva mateixa sang. Què remula? Mira, seu i estigues quiet, perquè he vingut precisament a parlar-te a propòsit del teu hereu. Ha! Hereu! Hereu de què? De la meva vergonya? Deixa'm parlar, sisplau, que sóc Àngel de Javé. Perdó, Àngel. Digues. He atrapat a Caïm intentant saltar la tanca del jardí de l'Eden. És la segona vegada que ho provo. I he vingut a advertir-te que si reincidís encara, li seria aplicat el càstig amb tot rigor. Pensa que fins ara jo he estat tolerant per qüestions d'amistat. I sembla que hem aconseguit que Javé no conegui les temptatives de Caïm. La meva posició al costat del poder és delicada. És una història vella, que ara no t'interessa. Però qualsevol imprudència em podria fer perdre tot el que he aconseguit durant 38 segles. Aviat em farà 39. I comprendràs que per vosaltres, que fa 4 dies que us conec, no arriscaré ni un pam de la meva seguretat. Ni un. Ai, aquest fill que ja m'ha donat. Que no en tenia prou de pena, jo. Potser sí que el meu pecat va ser tan greu com diuen. Però creu-me, que la penitència i el càstig no s'hi han estat de res. Només de privar-me de la meva vida, de l'única vida que jo volia viure. Ja hi som. I mira, escolta'm, Àngel, deixa'm explicar una mica. Què és que ningú em fa cas? Ningú m'escolta, ni ningú em plany ni res? I la pobra Eva, ja en té prou de pena d'haver estat la culpable d'un daltabaix com el nostre. I tots aquests prenys que li han fet malbé la figura. I les feines de la casa, que se li fan feixugues. I a més, haver de criar i pujar 3 fills, amb una paciència i una abnegació. Vosaltres, els àngels, no us ho podeu pas ni imaginar. Potser que afluixis. Deixa'l. Com vulguis, Àngel, com vulguis. I ara, rai, el costum ja ens ha tornat mig macells. Però, noi, els principis, després de la caiguda, van ser penosos de no dir. Perquè, no sé com explicar-t'ho, que nosaltres, al paradís, duíem una existència regalada. No fèiem res, m'entens? Per no fèiem ni ombra, fixa tu. I Javé, Javé ens tractava amb tots els miraments. Es passava hores contemplant-los com vivíem, quiets, abraçats i respirant amb calma. Jo acostumava a jeure allà on el riu es parteix en 4 braços i em passava el dia resseguint el cos d'Eva amb la punta dels dits. Fèiem l'amor sense arrebataments, sense sacsejades, com t'ho diria, no sé, sense lascívia. Que n'era tot de net i de bonic. Des d'allà, a vegades comptàvem els vells arbres que es veien a la vista i tots els fruits gustosos a la boca que creixien per tot. Tant de bo no haguéssim deixat mai aquesta manera tranquil·la de matar les hores. Però noi, ella se'n va cansar. Se'n va cansar, tal com t'ho dic.
I llavors, apa, vinga, a passejar amunt i avall de les ribes, i vinga a tirar pedretes a l'aigua, i somoure les branques dels arbres. I llavors què tenien? Un estol de préssecs per terra i un vol d'ocells damunt del nostre cap. I aquest estúpid esport, que noi, fa malbé la fruita i molesta els pardals. Doncs aquest esport, feia riure la dona amb grans rialles. Ui, unes rialles admirables, t'ho confesso, que per mi eren una novetat. Que bonic, que bonic, que bonic. Avui li surt molt rodó. Continua, Adam. Després estaràs més assossegat. Jo? I què més vols que et conti? La història de la meva inconsciència i de la meva feblesa? Per culpa d'aquella provatura que n'havíem fet, Eva es va acostumar a fer aquestes llargues passejades. Jo no l'acompanyava gairebé mai, saps? Perquè a mi m'agrada tant jeure de cara a l'aire i mirar el cel i jeure damunt de la gespa. I saps què passa? Que em deia, aquí al paradís no hi ha parell per una dona sola. Què va? I després, Javé ja no venia tan sovint, no ens venia a visitar. I la dona i jo, nus de pèl a pèl, i tan bonics tots dos. No comptàvem els dies que naixien i morien, ni les llunes que creixien i minvaven en aquelles nits eternament serenes. Molt bé, molt bé. Una tarda, una tarda, Eva va venir a contar-me que un serpent li havia parlat, tu. I jo me'n vaig riure, no me'n creia res de res. Però noi, la meva costella, és que jo li dic així a vegades, la meva costella. Doncs la meva costella va insistir. Jo no, el serpent m'ha dit que si menjàvem només una fruita de la perera de la vida, esdevindríem igual que Javé. Això està prohibit, li vaig dir jo. No, va dir ella, el que està prohibit és menjar la fruita de la pomera del bé i del mal, la que creix a 10 passes de l'altra. Bueno, potser sí, noia, perquè jo no creia res de tot allò. Potser sí, però no m'atribulis, home, no m'atribulis que ja estem bé així. I ho vam deixar córrer. Però, noi, quina casualitat, L'endemà, Javé va venir a conversar amb nosaltres al jardí i ens va contar tota la història del seu gran imperi, la seva capacitat de crear estrelles i clar, Eva estava enamorada de les estrelles. Era la seva flaca, tu. Sempre em deia, pogués posar-me'n en els cabells i fer-me'n un collaret. Jo, clar, noi, jo sempre li deia, calla, boja, no siguis beneita, perquè li volia treure aquestes idees absurdes del cap. Noi, aquella expansió de Javé va ser fatal per nosaltres, perquè Eva va demanar un collaret al senyor. I dic jo, només dic, oi que el senyor podria haver-li donada? Així, sense ni com va ni com ve. Sou expeditius, els homes. És natural que ell tracti d'esculpar-se. Però quina superbarreria que tens a la ment, nen. Saps què va justificar? Saps què va al·legar, Javé, per defensar la seva negativa? Em va dir, fixa't tu, que una estrella, fins i tot la més petita, no cabia en el jardí, perquè era 100 vegades més gran que el jardí. Et confesso, Àngel, que mira, em va disgustar més aquesta presenteria que no pas el fet de no donar-nos el que li demanàvem. No. És que això no és una plesanteria. Això és la pura veritat. Home, Àngel, però què penses? Que no tenim molts nosaltres, els humans? Jo, si hagués estat Javé,
Tu? És una suposició, Àngel. Una altra vegada amb aquesta superfície, tu ja veus. Que tant farà de mal el teu gust per les extravagàncies. Doncs bé, Javé es va negar rotundament a donar-li una estella a la dona. I què? I llavors què va passar? Doncs que Eva va plorar. Després vaig saber que havia plorat, perquè en aquell moment jo no havia vist res de semblant. Mira, va començar a torçar el coll i va arrufar el nas i llavors els ulls se li humitejaven, saps? I li queien com llàgrimes, com aigua dels ulls i les espatlles li trontollaven. Vaja, allò que ara en diem plorar, però jo en aquell moment vaig quedar esgarrifat davant de tots aquells excessos. I jo vaig i li pregunto a Javé què era tot allò. Però el noi, ell tampoc devia entendre gaire cosa perquè no em va contestar i va fugir precipitadament. I jo no vaig entendre res. No saps quantes carícies minucioses em va costar que s'asserenés. I quan per fi Eva va poder parlar, em va dir: ja veus, l'única manera de fer-nos igual a Javé és, com ha dit el serpent, hem de menjar una fruita de la perera de la vida. Ja veuràs quina sorpresa li donarem. Càndida ella, que em va dir això, perquè Eva no guardava cap rancúnia al senyor, pobreta. Però si en aquella època érem incapaços de nodrir cap mala passió. Llavors vam dir, acostem-nos-hi, i vam voler anar cap al jardí. Però, noi, vam sentir les passes de Javé que es passejava pel jardí a l'oreig del capvespre i vam pensar, calla, saps què? Ja hi anirem demà. Llavors ella, des d'allà estant, em va preguntar: és aquella més verda, oi, la perera de la vida? Jo, haver-m'hi fixat, vaig dir que sí. L'acabament, tu ja ho saps, no? L'acabament de tot això. Després, ja he entès, ho he entès però massa tard, que és impossible que un home i una dona es posin d'acord en el color de les coses. Això és impossible. I després ho he vist, perquè ni ella ni la meva filla. Així que l'endemà Eva es va llevar abans que jo. Oh, noi, és que feia poc que ens havíem acostumat a dormir. Tu, Àngel, un pur refinament de l'oci. Oh, que m'agrada dormir. Bé, total, que Eva em va passar al davant i es va menjar una fruita de la que ella creia que era la planta més verda de les dues, la infernal pomera del bé i del mal. Mare de Déu, no sé com va acabar això. I llavors ella va pensar que si ho feia així es podria presentar davant meu amb el collaret posat. Pobreta, em volia donar una sorpresa. Ens ha costat cara. Aquest collaret l'hem pagat ben car. Bé, però tu també... Sí. I jo també vaig mossegar la poma, perquè Eva em va dir, perquè es veu, si tu no em menges, aquesta poma no farà efecte. I llavors, bum, el gran cataclisme. Vam conèixer el bé i el mal i ens vam donar compte que anàvem nus. Saps què va ser llavors? Que se'm va acudir aquella idea de tapar-me les vergonyes amb un pàmpol i un cinyell de ràfia. Sí, va ser llavors. Ai, tu mateix vas ser testimoni del canvi de la nostra naturalesa i de la nostra expulsió del paradís. Des de llavors, Javé ens té abandonats. Ja no ve a conversar amb nosaltres, ni a aconsellar-nos, ni a visitar-nos, ni res. Justament ara és quan més ho necessitem. I jo, tot el que m'he sentit dir, tot el que em pengen, que si seré
pare de totes les ruïnes de les generacions venideres, dels que vindran, de seré el pare de la fam i del fred i del pecat i del càstig i de tot això. Totes les ignomínies i totes les misèries del món són culpa meva. Això em sento dir per la meva família i per tu mateix, Àngel. No t'ho prenguis així, el mal ja no té remei. No té remei. Mira, t'haig de ser franc. Alguns extrems del teu relat m'han sorprès una mica. No s'adiuen amb el que li he sentit dir altres vegades a la Eva i a tu mateix. Tot plegat té un aire d'una cosa retocada. Clar, perquè ja et dic que ell és natural que vulgui esculpar-se. Escolta'm, que no tu no et vull sentir més, Gretu! Una mica de respecte al teu pare. Que no em respecta pas. No em respecta ni com a pare, ni com a persona d'edat. Parlem-me d'això. Quant de temps vas viure al paradís? 31, segons diu la mare. Ella també m'ha dit que la vas conèixer de debò pocs dies després de l'expulsió. Jo vaig néixer als 9 mesos justos. Doncs, com molt, tens 3 anys més que jo. Qui pot parlar de respecte per qüestió de l'edat? Ja Qui dius, Àngel? escolta. Però és el teu pare. I el senyor li ha donat autoritat sobre totes les coses creades. Però quina autoritat pot tenir un home que s'anomena ell mateix, amb raó, el pare del mal i de la misèria? Mira, jo engendraré fills, suposo, i els meus fills engendraran altres homes i altres dones. I en el pas del temps, la terra esdevindrà un bellugueig de gent. Petits, grans, joves, vells, mascles i femelles. I jo et dic que tu, pare de tothom, no tindràs gaire bona fama entre aquelles famílies, com no la tens ni en el meu pensament ni en la meva boca. Que no el sents? Ja t'ho deia, jo t'ho deia. Si tu fossis un bon fill, procuraries amagar la falta del teu pare. Demanes prunes al pito, ara... Mira, jo ja sé on vaig. Tinc una missió, ara ho veig clar. I tu, Adam, ja no pots fer res bo. Si l'home de l'Eden s'ha acabat l'home. Un peix fora de l'aigua. Un ésser frustrat. Però tu has sentit la parauleta? Aviat aquí no ens entendrem. Jo vaig fixar unes normes de parlar i de vocabulari amb l'ajut de Javé. I era més que suficient. I aquest ximple, vinga a inventar paraules noves, i ala, vinga a complicar el llenguatge. I després inculca aquestes innovacions estúpides a sa mare i a sa germana. I ala, una altra manera d'amargar-nos l'existència. I al final jo també me n'encomano. És un cas perdut. Adéu, Àngel. Passa. Perdona. I no m'hi tornaràs a trobar intentant saltar al jardí. El dono per vist. Ja us les podeu confitar les peres de l'arbre de la vida. No me n'enfio de les meravelles. Ei, Àngel, m'ha dit frustrant. Sí. Sembla mentida que aquest home hagi sortit de la meva sement. No hi veus la mà del diable aquí? Ell tampoc és feliç. Però jo em jugo el que vulguis que ens farà alguna ensagallada, I posaria la mà al foc. Res no s'esdevé sense la permissió del poderós. Pare! Pare! Mira! Mira quines bestioles més boniques. I són vives, Ben vives. Mira. Bon dia, Àngel. Bon dia, noia. Les ha casat. I no volaran, no? Claro. Havent les aixalades. Ells han pescat un xim per caçar-les sense ferir-les. I la veu. Ai, salut, Àngel. Salut. Estic morta. Seu, dona, seu. Seu. Ai, gràcies, bon minyó. És que venim de la font picant i de tornada
tot és pujada, saps? I avui fa un sol que cou, eh? Ai, Eva, tu sempre tan de candida i veig ben poca cosa. Oi, què vols que faci, pobra de mi? Ai, què vols que faci, pobra de mi? Ja la sents, Àngel, mira. Eva, és que no et convenen aquestes caminades. Ja tens prou debat a casa. Ai, el dinar! Ai, si és prop de migdia! Uf, migdia. Fujo volant, que haig de rellevar a Gael. I tu, vigila Caín, que si reincidís, tots n'aniríem coixos. Però, Àngel, jo què vols que hi faci? Si es perd, doncs que es perdi. Sí, jo no sé per què, jo no puc fer res. Sí, Pensa que ell us manté a tots i et permet viure amb l'esquena dreta. Adéu. I la veu? Vés a ajudar ta mare, noia. Vés a ajudar-la. Ai, passerida. Molt bé. Oh, ja és aquí, a la Bel, ja arriba. Oh, no porto res. No l'he pogut atrapar. He pujat fins a dalt de tot del cim del turó dels sacrificis. Era un faisat tan daurat. Però ja caurà a les meves mans. Ja caurà a les meves mans. I quan caigui, saps per qui serà? Saps per qui serà? Però el vull viu, ben viu, com aquests ocells. Vaig a guardar-los. Com tu fas això de caçar ocells vius, Trapella? Com ho fas, això? Jo, rai. Mira, els ocells es paren a descansar a sobres de les branques, oi? Sí. I el vesc enganxa, oi? Doncs bé, jo pujo a dalt dels arbres i n'envesco les branques i aleshores quan els ocells es paren a descansar es queden enganxats per les potes. Aleshores, una vegada enganxats, jo pujo als arbres i els agafo. Molt enginyós, això. Ja es veu que aquí l'únic que fa coses de profit ets tu. Què has dit? Ai, mira l'obra de Caïm. Llença això. L'obra de Caïm. Ja ho veus. Ell es dedica a fer aquestes imatges estrafetes i en canvi tu caces ocells vius. Aviam, tria, aviam, és que això no... Això, pare. És que estic intentant acabar això, però no em surt bé, això. Ai, veig que això del dinar va per llarg, no porta pressa. Jo em sembla que l'aniré a esperar al jazz, noi? Ben fet. Aquest matí m'han fet garlar molt. Nara! Què vols? Explicava el Caïm la forma com caces els ocells i li he dit que demà agafaràs el faisà daurat per mi, oi que sí? I què n'ha de fer ell de les nostres coses? Que et penses que és teva, llepafils? Ella serà de què digui el pare, segons la voluntat de Javé. I la voluntat d'ella no compta? És ella la que ha de triar. Ara ja ho saps. Ella obeirà, ha d'obeir, com tots nosaltres. Que ha llançat les meves pintures. El pare, si ho vol saber. Ho veus, Nara? Tothom està en contra meu. Res del que jo faig està ben vist. Abans d'ahir mateix, el pare em va negar el plat de carn del sopar perquè vaig permetre que Noim i els seus germans m'ajudessin a fer el paller. Quin pecat n'hi ha en això? Per ventura els simis no són de Javé? Noim sembla talment un de nosaltres. Només li manca parlar. Si jo tingués més temps lliure, provaria d'ensenyar-li i potser així tindria un amic lleial. Però és que el pare tem els simis. Són més colla que nosaltres. I té por que esdevinguin homes de bo. Potser llavors ens desterrarien i es farien amos de tot. Qualsevol dia em sentirà. Ara ja sé on vaig. Prepareu-vos per veure coses desacostumades i sucareu pa
No vull que donis cap disgust a la pobra mare, Caimet. Deixem-lo estar, Nara. Qualsevol dia agafo a la Nara i me'n vaig a viure amb ella a l'altra banda de la vall. I la terra ja la conrearàs tu, que jo també en sé de pasturar, no hi tendra. Què vols dir? Vull dir que ets un dropo, que amb les teves llagoteries i les teves manyes has aconseguit viure com en el temps del paradís, abans de que els pares perdessin la conducta. Mira quines mans més fines que té l'Angelet, com en s'havia empunyat un mànec. Això, el pare sabrà el que m'has dit. Pocs i mal avinguts. Nara, per què t'han fet tan agradable a la vista? I amb aquesta pell tan fina, i amb aquests llavis de maduixa. Oh! Deixa-la estar! Deixa-la estar! Lladre! Para! Ja em deixa bé, qualsevol dia, ja t'adobaré! Vine, home, vine. No vull que parlis amb aquest barmamec, ni que te'l miris. Per què ets tan geniut? Amb aquesta cara de tres déus em fas posar la pell de gallina. La vela em treu de polleguera. Pensa que és el nostre germanet i que no n'hi ha d'altre. Però és envejós i enganxós com un gat falder i sempre el tenim entre cames. No trobes, Caïm, que és molt avorrit això? De no tenir ni veïns, ni parents, ni coneixences de cap mena. No poder fer visites, ni rebre'ns, no poder xafardejar. És molt avorrit això de veure sempre les mateixes cares, oi? Deixa-ho estar. Tu has de sentir-te feliç perquè ets clara i senzilla com l'aigua i no tens mal de caps. Ets una bestioleta adorable. Gràcies. A més, la mare t'estima de debò i Bètia treballa i es sacrifica per tu. Jo també t'estimo, però d'una altra manera, esclar. Qualsevol dia d'aquests es casarem. I farem casa a part? Casa, foc i llit a part. Fundarem una família, tindrem fills. I saps com els educarem? A l'inrevés de com ho han fet els nostres pares, que és gent sense experiència. Hem de donar bon exemple que ens seguirà. Pensa que els que ens segueixen han d'organitzar-ho tot a partir de zero. Organitza què? Tot això i tot el que hi ha més enllà, totes les terres, la feina que se'ls girarà. I ja en sabré jo, de tenir fills com aquests que dius. No sé pas com sortiran, pobres criaturetes. És que és la meva germaneta i teva també. Sí, però la meva part és la més feixuga. Jo et seré franca, però a mi la feina no em tira gaire. Ja et trauré la son de les orelles. Són joves. Gairebé per estrenar peces úniques. I hem de fer el que calgui i quedar bé. Fins i tot justificarem el pare que ha fet figa. Oh, no, em sembla que somies truites de 2 ous. Sí que somio, sí. Somio despert. I què em pot privar? He de fer una de bona, Nara. Una gran aventura. I tu seràs la meva companya inseparable. Sense tu no em veuria passar en cor. I ja saps amb qui te les heus? Jo sóc molt poca cosa. Jo sóc una noia fina, delicada, una toia. A mi m'agrada guarnir-me i adornar-me, saps? A vegades m'imagino que m'he disfressat de roser. Sí, de roser. I m'agrada fer bona olor i sentir-me-la. I l'altre dia, a la font, després del bany, em vaig fregar així molt suaument tota la pell amb flor de romaní. I aleshores em semblava que m'havia tornat un arbrissó, una mena de filla dels pins més alts i de les alzines més amples, i que tots els ocells més petits i les papallones més ben pintades venien a damunt meu. Oi que sí? Que sóc una mica beneita? Si no fos perquè et puixarien els fums, et diria que ets una joguina deliciosa. Digue-li a l'Abel que no se'n refigui de tu, seràs meva. Oh, però a mi em fa encúnia que se'm disputin. Jo és que no sé per qui decantar-me.
Mira, he pensat una cosa. Jo sóc una, i vosaltres sou dos. I per què no ho feu torns, tu i l'Abel? Però què dius, capsigrany? Què et penses que ets una guilla? És que no sé com es podria dir una dona que fes això que dius. Però l'Abel m'ha regalat 2 ocells vius. I una vegada va caçar per mi 2 guineus argentades, que són aquelles que tinc allà damunt del jaç. I ara m'ha promès que em portarà... Prou! M'ha promès que em portarà un cistell de peres, d'aquelles que la mare volia menjar quan era jove. El pare conta que, si n'haguéssim tastada només una, ara tots seríem feliços. No tindríem fred ni calor i podríem anar nuets de pèl a pèl. I tu, Caïm, no hauries de treballar. Calla! Això són romanços. Però abans de la posta de sol tindràs les teves peres. Deixa-ho córrer, ja me les portarà l'Abel. L'Abel? Llengua farà el gallina. És incapaç de saltar la tàpia. On vas ara, si és l'hora de dinar? No tinc gana, porta'm un cistell. Té. Caïm, Adéu. mira que no siguin lloques. Soc verda, soc gerda i fujo dels plors. Vull riure i vull viure amb ànima i cos. La dansa no em cansa i espero l'amor. Soc lliure, vull viure i vull perdre el candor. Príncep gentil, trenca'm el fil, fes-me el favor. Ai, deixa'm passar, home. I m'ha dit drofo. I m'ha volgut colpejar. A mi. I ha dit que anara fora per a ell i que se l'enduria a l'altra banda de la vall per viure com a home i dona. No puc sofrir, no puc sofrir. Paciència, fillet. Mare, Caïm no dinarà avui, és fora. Per ell farà. Què espereu per donar-me a Nara? Què espereu? Jo el vull conèixer i el Caïm és un malvat i és capaç de tot. És capaç de tot, em fa molta por i jo no sé com de pensar-me. Mare, per què m'heu fet tan dèbil? Per què m'heu fet tan dèbil? Però si no tens res de feble, tu, minyó. Mira, bonic sí que ets. Ets molt bonic. Ja bé ha donat a uns homes la força i als altres la bellesa. No et queixis, no et queixis. És veritat que en soc de bonic i de fi i m'agrado molt. Sovint em miro al fons de l'aigua clara, al fons del gorg. Ai, i m'agrado tant. Però m'irrita que la Nara es complagui de parlar i de besar-se i de refregar-se amb en Caïm, que és pelut i groller. Per què no el rebutja? I jo què vols que faci, jo? En Caïm és un malvat. El Javé l'hauria de castigar. Ell sempre blasfema. És un oprobi per a tots nosaltres. Mare, parla amb en Javé i decidiu-vos a donar-me Nara per muller. I jo la vull conèixer com el pare us va conèixer a vos. I compartir el mateix jaç, i que rebi la meva sang, i que el seu ventre dongui fruit. I el Caïm? Ell també sent el neguit que ja ve sembrat en el cor dels mascles? En Caïm és un malvat i no plau al senyor, quan encara oferíem sacrificis. Què vols dir? Que no n'oferim ara? Va, porta'm la gerra. Sí, dona, sí que n'oferim, però
Aleshores, quan oferíem sacrificis, el senyor sempre era complagut pel meu present i menyspreava el present del meu germà. Ai, encara em faràs rodar el cap, Mare, i el dinar? I tu? Tu no podries ajudar ta mare? Mira, vés a cercar el cossi de les sopes i fes llevar el teu pare. Ai, quina colla de desmenjats. Vaig volant. Oh, ja ho diu, ja, sí, volant, sí. Ja ho diu l'Adam, que la fam és un càstig. Tots són càstigs. Ai! Qualsevol dia dinarem amb la lluna. Tu, no et serà bo això, Però què? No et pot ser bo dormir tant. I quin somni que he tingut, suara. Menja ara. Menja, home, va. Mira, agafeu pa. És que anava a figurar. Anava sobre la vida que em van prendre, nada menys. Figureu-vos que jo estava dormint a sota una figuera de coll de dama. Ja el sabem, aquest pare. Explica'n un d'àngels i dimonis avui. Ai, nena, que ets desvergonyida. Conta, pare, conta! No, mira, per ja bé, calleu i mengeu, No puc, noi, que les dones no ho volen. No. I on és l'altre? On és l'altre? Ha anat a collir fruita. I tu per què li has deixat anar? Què vols que faci? Doncs ja és gran, ni me n'he enterat. Nena, i cap on t'ha anat? A riu amunt. No, tronco, cap al jardí de l'Eden. Mira, si es guanya una lliçada, serà ben seva. Jo me'n rento les mans. Tu? Bueno, és un dir, és un dir. Passa'm la llava. Ah, sí. Xarel·lo. Bon profit! Ai, doncs. Mira, fa uns dies que no sé, trobo a faltar. Passa-li la gerra, aquell que si no, no veurà res en tot el dia. Nen, vols? Jo trobo a faltar. Trobo a faltar alguna cosa. No sé ben bé què, però després de dinar i havent begut i tot, i menjat, trobo a faltar, no sé, alguna cosa, un entreteniment per acabar de fer el païment de les menges. No sé, que diguis, mira, no faig res, però tampoc estic totalment en vaga, no sé. Tu m'entens, oi, Abel? Gens. Nois, ja bé ens faci bons, ens ho conservi i ens ho augmenti. Així sia. Vols que anem a banyar-nos? Banyar-nos. L'altre dia ho vaig fer a aquesta hora i em va agafar com un esveniment. Jo em pensava que Javé em castigava per la meva nuesa i així li vaig dir a Caín i ell se'n va riure i em va aconsellar que no em banyés mai fins que les menges engolides haguessin arribat als budells, unes 3 horetes. I què sap en Caín d'aquestes coses? Anem a buscar unes granotetes de pell. I aquí és coseta. I aleshores les posarem a 10 passes d'engord. Mira, així. I saps què? Sí, saltant-se el tironant. Hi ha una granoteta que fa xap, i és la teva. Guanyes tu. I si és la meva, guanyo jo. I el que guanyi quin premi té? Endevina amb divineta. Tu no has de fer res? Jo sí. Jo està aquí. Doncs vinga. A rentar plats. Oi, que aixafada estic. I quin mal de genolls. Oi, aquesta noia que no m'ajuda mai,
Eva! Què? Eva! Què? Ah, ets tu. Ai, m'havia sobresaltat, No us despertarà. Esteu tots bons? Sí, per ara, sí. Gràcies a Javé. Eva, amiga meva, he vingut per advertir-te d'un perill. Oi, ja tornes a veure visions. No, no són visions, sinó amenaces certes i tremendes. Creu-me, Eva, ja saps l'interès que tinc a servir-te. Des de la meva miserable gesta de la tentació i cada vegada que penso que vaig ser l'aixent material de la teva caiguda, sota l'aparença d'un rèptil, cal dir-ho tot, espero amb vehemència i cerco infatigablement la vinentesa de rehabilitar-me els teus bellíssims ulls. Oh, Eva! Ai, Déu meu, no siguis passat, va. Quin és aquest perill que m'amenaça? Aquesta vegada escaïm la presumpta víctima de les arteres manyes del meu senyor. Has de saber, amiga meva, que ara estic traint els meus juraments i exposant-me un càstig inimaginable. Per tu, tot, oh, Eva. Tu no et deus explicar com un esperit malèfic és capaç dels sentiments que jo crec haver-te demostrat manta vegada. Ah, amiga i senyora, la teva història i la meva són molt semblants. Què dius? Dic molt semblants. Jo he estat víctima d'un engany com tu mateixa. La revolta dels àngels em va arrossegar com el torrent arrossega una ínfima brossa. Jo era incapaç de discerniment, de reflexió. Jo no sospitava l'existència de la malícia. Jo era, com vosaltres dieu, un àngel. Mira, Àngel, ja està bé, Afanya't una mica. Mira que la dama es pot despertar, ja saps la tírria que et té. No vull pas que em deixi. Em sembla que ronca, oi? Oi, doncs esclar que ronca. Però va, afanya't, digues què passa. Estimada amiga, el meu senyor ha tramat i potser en aquest moment ja està executant una maniobra que jo al teu lloc podria qualificar de diabòlica. En la seva lluita gegantina... Què tens, Eva? No, res. Digues. Gegantina contra Xavé, i no satisfet amb haver invalidat de socarrel els assignis de Xavé, quan a la instauració d'una espècie a base d'individus substancialment inhabilitats per a la pràctica del mal. Mira, diable, pots acabar d'una vegada? Mira, si no et cenyeixes a la qüestió que et porta, ja més val que reprenguis el vol tot d'una, Doncs, Eva, parlaré clar. Vinga. Jo no conec específicament la naturalesa del perill que amenaça el teu hereu. Vaja, com sempre. Eva, juro que el perill existeix i que és imminent, potser actual. Tal vegada els seus funestos efectes ja es troben en plena activitat. On és Caín? Doncs a l'horta de baix, a collir préssec, suposo. No m'explico com la intensitat del meu desig, esperonat per l'estimació que et professo, no arriba encara a congriar la virtut necessària per a revelar-me les característiques del parany que el meu senyor ha posat en el camí del teu fill incau. Ai, dimoniat. Ets un il·lús. Oh no, estimadíssima amiga, el perill existeix. Es desperta, oi? Sí. Oh, Eva, vigileu. Es desperta. Salut. Tornaré, adorable amiga. Amb qui parlava? I on són els nois? Al Gorg. Oh, la joventut és infatigable. I hi ha un punt sobre això que encara no he aclarit. Perquè te'n recordes que després de la relliscada, que queda bonic, relliscada, també en podríem dir pifia, què et sembla? No. Prefereixo relliscar. A mi també m'agrada més, Oi. sí. Doncs després de la relliscada, Javé em va pronosticar que tornaria a la terra de la qual he estat tret. Tal vegada esdevindré inert com una bèstia morta i els altres m'hauran de soterrar. I si això hagués de durar tot això, jo què sé, 100 o 200 anys, fora insuportable, s'hauria de trobar la manera d'escurçar-ho. No sé, aquest problema en té una mica que fricat, noia. Doncs jo et seré franca. A mi no em sabria pas greu tornar a ser argila o costella o pols del camí.
La que ha conegut la vida d'abans no es pot pas contentar amb la d'ara. Tu, rei, si la ira de Javé es va descarregar tot a sobre mi, així em va dir, amb la suor de que fas guanyaràs el pa. Això entre altres floretes. Bueno, i jo? I jo? Molt agreujaré els teus prenys i amb dolor pariràs els fills. Ah, i l'home et senyorejarà. I després he vist que encara en tot això havia de treballar. Perquè no em diràs que ara per ara no treballo més que tu. Bueno, això ho podem deixar estar. Sí. I això de que l'home et senyorejarà. Recorda't, quan teníem el desig de la carn tan encesa, qui manava? Ai, que me les feies gruar, les besades. I mira'n ara i els nois. Ell en fa el que vol. Però mira, ja ve, sap fer homes de l'argila i li surten ja grans i a punt per treballar. Llavors per què em posa a mi entremig i m'assigna feines llargues i penoses que m'han malmès la figura i m'ha fet perdre el delit? Són coses massa feixugues, tanmateix. Apa, no et facis la desmenjada, I el plaer que trobem amb l'abraçada, que no compta. No són pas pocs els àngels que ens l'envegen. I recorda't de quan els nens eren petits. Oh, com t'hi fonies, contemplant-los i acumulant-los. Sí, no ho nego pas. I ara també m'agraden, que són alts i forts. Bueno, un més que l'altre. Sí, però són carn meva. Saps què? Jo els envejo i tot. Nosaltres no hem estat mai infants, no hem estat petits. De vell antuvi, el senyor ens va omplir el cap de mots i de lleis i de coses i la nostra innocència no ha sigut pas com la dels nostres fills, que nosaltres sabíem masses coses. I totes mal apreses. Això, justament això, és com una mena d'empatx, tu, totes les coses apreses tan de pressa. No, això no podia donar bon resultat de cap manera. I ara ho veig clar. Una persona ha de néixer petita, ignorant de tot, i de mica en mica va aprenent totes les coses, i els mots, i els moviments que necessita per viure, i després, quan es fa gran, conserva el record de tot allò, i de totes aquelles experiències precioses. Que sí, en recordes? Recorda't dels nostres fills, quan tu els ensenyaves de caminar i de parlar. Aquelles sorpreses cada dia eren constants, les sorpreses, era tot nou. I quan els hi cantaves aquella cançoneta per dormir-los, aquella cançoneta tan ensopida, damunt de la falda. Ensopida no, Home, sí, una mica ensopida, sí. I si ploraven, llavors hi aixugaves les llàgrimes amb besos. I com els veies riure amb les teves ganyades i els teus jocs de mans. Sí, és ben cert, tot això. Però jo no tinc malic. Quines coses dius, Adam? Noia, coses molt importants, dic. Tu penses que si jo hagués nascut amb una mare al costat, em trobaria com em trobo ara? Impossible, de cap manera. Els seus consells, el seu instint, el seu amor, m'haurien salvat. I ara seria el lloc que em pertoca, el lloc que em pertoca per sempre. I aquest brètol de Caïm... Ei, no t'enfidis, home? Mira aquest brètol de Caïm, et dic. Però què t'ha fet el Caïm? Doncs mira. És que no m'agrada veure com el maltractes. Noia, jo el tracto com es mereix. Però mira, jo et diré una cosa. El Caïm de vegades pot ser una mica extravagant. Però, mira, jo per mi
És l'home més home de tota la família. Oh, això! Sí. Això justament, mira, això mateix. Si és el que jo anava a dir. Precisament avui ell ho ha proclamat davant de l'Àngel i davant de mi, amb aquella superregueria que porta i que se'l menja. Ell és l'home. Jo ja no compto per res, jo no serveixo per res. Els fills dels meus fills s'avergonyiran de mi perquè he malmès la seva felicitat per sempre. Jo no faré res de bo, jo no compto. Ell és l'home i ell treballa. Oh, com treballa el meu fill, sí, i pensa molt i critica i elabora l'ànima d'un home nou, un home savi i coratjós, capaç d'enfrontar-se amb el mateix llaver. Polls meu, ja has xerrat prou o què? Sí. Ell i no jo, serà el pare dels qui vindran i ompliran de cabanes i ompliran tot això, les conques i les valls. Jo ja no serveixo per res. Jo només viuré amb llur memòria com aquell miserable que va malversar en un instant la vida gloriosa i tranquil·la que Javer els havia destinat. Jo no era ningú, Eva. Jo no tenia mare. Jo estava sol. Jo només era el gran bord de Javer. I ell em va deixar sol contra tot. Em va deixar sol contra tu, Eva. Tu haguessis pogut fer-me de mare. Vaja, aquí de mare. Si va ser culpa teva, va ser el teu capritx insensat, la teva ambició infernal, la culpa de la meva vergonya suprema. I encara suporto la teva presència i la teva odiosa companyia. Aquí vull culpar, aquí vull carregar les meves culpes. Pobra criatura, no ploris. Eva, no ploris que... Ai, trona! Què és això? Què dius? Sí. Què dius, Eva? Què és això? Què és això? Aquests sorolls grans del cel, el que hi me'n diu, tron! Oh! Algú de nosaltres ha mancat a la llei! Eva, benedim-nos, preparem-nos! D'aquí la ira i la venjança de Javer Totpoderós! L'esquadreta! Ja la tinc, ja és meva, però només una. Però que no sents la fúria de Javer? Ai, Déu meu! Què portes aquí? Mira, és ben madura. Però... Ai, temo per tu, fill meu! Temo per tu! Ai, que trona! Ai, estrema casa que es deixen el riu! Coses greus s'han esdevingut. Però què remuga que toma mare, on és la Nara? Què dius, que està al riu? I jo què sé? Però què us passa? Això és tronar i ploure. Ai, els àngels! Tenia raó el diable. Coses greus s'han esdevingut, pobres de nosaltres. Eva. Caïm, què has fet? Què portes al cistell? Una pera, una trista pera. Home sacríleg, i d'on t'has tret aquesta pera? D'una parera. Dóna-me-la. Zutel! Sí? Sí. La lliuraràs a la dominació de guàrdia i els faràs saber que m'he quedat entre els homes per aclarir el fet. I tornaràs al jardí de l'Edén. Ales! Ala. Caïm. Em sembla que l'has feta bona, amic meu. Però què Crec passa? que no en podrem sortir de tu. No. No t'hi fiquis, que això són coses de Javer, no t'hi fiquis. Tu ho has dit, Adam. Però nosaltres no hem fet res. Què passa? Calla, xafardera. Aquí això no ens importa, l'únic que ens importa és que aquest maleït no en toca una, que no la rompi. I què vau fer vosaltres amb la poma? Mira, noi, Calma't, Adam. Calma't. que no em sabré controlar, home, ja està bé. Creu tu que talla tant? No, Silenci. no és que ha reincidit. Silenci, he dit. És
Que l'hauré de castigar. Silenci! Sóc jo qui ha d'esbrinar el que ha passat, com tal de posar-ho a través de la jerarquia amb coneixement de Javé. Que no teniu feina, vosaltres? Oh, noi, com a feina. Sí. Jo haig d'anar a desenterrar uns naps per sopar, Sí, deixa'm que agafaré el cistell, Adam, per què no vens amb mi? Que estiraràs les cames, et sentarà bé, i després de retornada que fem els nois, que són al gorg, I jo? Sí. Jo a cuinar? I tu per què m'has pres, noia? A cuinar. Adam, val més que vagis amb la teva dona, que així podré parlar privadament amb Caïm. Ho entens, ara? Sí, home, sí, però això ho podies haver dit abans. Ara ja ho he entès. Apa, noia, anem a buscar aquests naps. Passa tu primer, passa. Àngel, tinc por que en tot això no s'hagi ficat la bruixa. Saps que un mal esperit no li hagi burxat l'orella, tu ja m'entens, oi? Mira de fer-los entendre que el noi és jove i va de bòlit. Estigues tranquil·la, dona, que tot s'acabarà bé. Gràcies. Vinga, jove, vine, parlem-ne. Vols que t'ho digui? Ja n'estic fart d'aquest país. Tot són prohibicions, tot són traves. Veus aquesta fruita? Doncs és de mira'm i no em toquis. Veus aquest jardí? Doncs si entres et guanyaràs una topada. Veus la teva germana? Doncs passa de llarg i un altre dia, germà. No et pots moure que no t'entrebanquin. Qualsevol dia agafo el sarró i el gallato. Ja m'heu vist prou el pèl. T'he perdit. Ja t'has desfogat? Ara podrem parlar més serenament. Sí, Àngel, sí. Tan serenament com et plagui. Al capdavall fas sempre el que vols de mi. Oh, sí, i tant. No pares de desobeir-me. Ai, no exageris, Àngel. Mira, has comès 2 mancaments gravíssims. Entrar al jardí de l'Eden i arrencar una pera de l'arbre de la vida. I això ho has fet amb tota la premeditació, perquè aquest dematí ja t'he reptat per intentar saltar la tanca. I saps molt bé que els fruits que s'hi crien us estan vedats per sempre. Has intentat cometre un pecat tan greu com el dels teus pares. Un pecat o una vedada? Ell mateix t'ho ha dit. Es va confondre d'arbre. Tot ha estat per culpa d'un capritxet de la Nara. De totes passades em volia tastar una d'aquestes peres. Déu nos en guard. Pobre de nosaltres si ho haguéssiu fet. Aquest cop m'ha estat ben fàcil saltar la tàpia. I agafar una pera, només una. Quin pecat vols que sigui? Era un pecat que hagués pogut tenir conseqüències incalculables i els seus efectes haguessin arribat al nivell més alt. I no ho vull ni pensar. Mira, Àngel, a mi aquestes provisions no m'afecten. Soc d'una altra generació. I tot per una pera. No et creguis. El meu propòsit era d'agafar-ne tot el cistell. Però he sentit el xiscle d'alarma d'un angelet que vigilava assegut a l'entrefoc de les branques altes i he sortit correcuit amb l'única pera que he pogut estirar. Ai, mira, sort que no he hagut tastat la fruita. Perquè, si no, el problema hagués estat gravíssim. Que no saps que la pera era per la Nara, com vols que les tastessin? A més, jo no crec en la màgia i encara que hi cregués, no voldria aprofitar-me'n. Altrament, les peres són molt insípides. Potser si hagués estat un valor. Sort que el fet no ha estat consumat. Perquè mira, en aquest cas i en el de la teva mare, el desig de la teva germana ha estat inspirat per un subaltern de Satanàs. Perquè el maligne no pot actuar directament sobre la divinitat. Li cal un mitjancer. Sí, una historieta semblant a la del serpent. Però si digues, quin paper ens assignen a nosaltres els homes? Estem a mercè d'un capritx diabòlic? I com és que Javé tolera l'existència d'aquesta banda de criminals? Qui em pot explicar tanta tolerància?
dos que es barallen. Satanàs i Javé i nosaltres entremig. Dos que es baralla i un tercer que rep. És bonic, això? Ui, que boles, Al. Mira, a la teva manera, planteges problemes que pel que he sentit en converses que he caçat al vol, són tema de debat et duc en els cercles més alts de la glòria. L'origen, l'existència, la conveniència o no conveniència del mal. Els designis de Javé són impenetrables, home. I tant! Has sentit alguna cosa més incomprensible que la revolta dels àngels? Mira, jo encara em vaig coix. Espera, que ara no me la trobo. Mira, veus? Aquesta ala. Veus que li falten plomes a la punta? Mai ho havia remarcat. I et perjudica el vol, aquesta ala arracada. Poca cosa. Una mica els viratges. Encara sort que és l'esquerra. I com va passar la desgràcia? Ui, mira, és una història que m'havia jurat no parlar mai amb cap home. Però tu, després del que t'he explicat avui, mira, ja tant se val. Apa, vinga. Tu n'has sentit parlar. Jo te n'he dit alguna cosa de la revolta de Satanàs i els seus seguidors. En un moment determinat de l'eternitat celestial, Satanàs es va creure prou popular i prou fort com per intentar establir un poder personal indiferent del de Javé. La preparació va durar dotzenes de segles i la propaganda va ser intensíssima. Primer, clandestina. Després, mig dissimulada. I al final, abans del daltabaix, completament desvergonyida. No ho vulguis saber. Se'ns prometia una vida més agradable. Menys hores d'arpa diàries, més distraccions, novetats. Calia excedir-se, perquè en el cel ja s'hi viu molt bé. Però, bueno, l'eix de la campanya, el que va ser el que li va donar l'èxit, saps què va ser? I tu? La promesa de dotar-nos de sexe. S'havia fet córrer l'espècie de que una persona sense sexe era una persona minvada, o sigui, d'alguna manera, indigna. I Javé ja havia parlat públicament del seu propòsit de crear una humanitat amb criatures de sexe diferenciat. Satanàs i els seus satèl·lits no s'estaven de dir que allò era vexatori per a la classe angèlica. I tu? I tots els caps del moviment eren escoltats i aplaudits per multituds innúmeres. I jo, saps què feia? Què? Feia el que diuen els homes, nedar i guardar la túnica. I ara t'explico els meus pensaments d'aquell moment. Jo mandaria el moviment, però em temia el fracàs i les seves conseqüències. I observava inquiet la tolerància del poder davant d'aquell perill tan obvi. Em deia, no volen prevenir, volen castigar quan arribi l'hora. Però fet i fet, quin partit vas prendre? Doncs mira, ja ho veus, sóc àngel de Javé, però això no ho explica pas tot. Doncs? Mira, a la part extrema oriental del cel hi ha una esplanada, que a l'edat blanca, quan el poder cansat de solitud va crear els primers estols angèlics, en aquell indret van ser on es van fer les proves de lluminositat, d'agilitat, de subtilesa, i un cop aconseguit l'àngel correcte, els exercicis es van acabar i la plana va ser abandonada. Doncs bé, Satanàs va escollir aquell lloc per fer les assemblees periòdiques amb els descendents. I t'he dit ja que en aquella esplanada, amb un dels costats hi ha un abisme pregon? Doncs sí, hi ha un abisme molt gran. I un dia Satanàs va decidir fer una reunió extraordinària. I ha arribat el moment de donar el cop. Jo vaig arribar just quan el capdill acabava la seva llengua. La multitud es removia i tothom aclamava Satanàs. I enmig de l'atapeïment, un àngel va aconseguir aixecar un petit vol vertical i des de dalt, assenyalant el príncep, cridava: «Vet aquí un Déu millor! Vet aquí un Déu millor!» I el clamor de la multitud va brualar amb un eco.
Un Déu millor, un Déu millor. Jo haig de dir que a mi allò no em feia gens de goig, perquè no era pas aventurat pensar que no s'acabaria bé. Quan estava a punt d'aixecar el vol per anar-me'n, de sobte, prodigiosament, una bufarrada impetuosa i un núvol negre es va estendre per tota la plana. No vulguis saber el terror que ens va agafar a tots nosaltres, i unes tenebres espesses, llefiscoses i potents ens van embolcallar. I aquella ventada potentíssima ens empenyia cap a l'abisme, indescriptible, indescriptible. Però com te'n vas sortir? Mira, no ho sé. Encara no ho he pogut entendre. Va ser com un miracle. Però mira, ja ho veus, em vaig salvar. Però com? Explica't. Mira, després ho sabràs. Ara deixa'm que t'expliqui la sort dels meus companys. En un moment, aquell bufarut formidable va escombrar tota la plana i va empènyer tota l'engelada al buit immens. Els pobres àngels xocaven violentament entre ells i provaven endebades d'aixecar el vol. I aquell bufarut els anava empenyent cap avall, cap avall. I mira, jo, de totes maneres, em vaig salvar. I és que en el moment, quan els àngels van poder, que es va calmar, totes les tenebres van marxar, a sota seu van descobrir el que seria la seva nova destinació per sempre. Una vall immensa, inflamada, de cap a cap. L'infern. Tu ho has dit, l'infern. L'infern que Javé havia fet construir secretament, sense presses, just a sota de l'esplanada on es reunien els rebels. Era el càstig suprem, la venjança suprema, que havia estat construïda i calculada d'una manera perfecta. Ja t'ho dic, jo em vaig salvar de la crema. I és que la ventada que el govern havia congriat per realitzar el càstig estava tallada, diguéssim, segons les mesures de la multitud que s'havia de precipitar. I com que jo, en el moment de la tempesta, estava just apartada lleugerament de tot el que eren els àngels, no vaig rebre amb tanta força aquella violència de l'oratge. I no vaig ser que sigui arrossegat i estimbat amb ells, però no amb aquella velocitat frenètica d'aquell mas de criatures, d'aquells milions de criatures. I quan l'ímpetu va minvar una mica, vaig aconseguir moure les ales desesperadament per poder-me remuntar, sense abans deixar de rebre una carícia d'una llengua de foc que em va socarrimar a l'ala esquerra, com has pogut veure, us ho he ensenyat. I vaig aterrar al cel, passé l'emo. Passé què? En un estat deplorable, espellifat i ple d'emmascares. I la dominació que precedeix el meu segle em va reprendre severament i em va condemnar a 2 segles i un dia de reclusió. I em va suspendre d'agilitat i de subtilesa. Però per la meva conducta impecable, la pena no va durar gaire, molt menys del previst. I no em va costar gens aconseguir la confiança una altra vegada dels meus superiors. I aquí em veus, comandant en cap de la Guàrdia Permanent de l'Edet. Realment és un cas extraordinari. Sí, i ple de punts foscos. El càstig que és digne del poder formidable de Javé. Ara, que pel que es veu, Satanàs i els seus, a despit de les incomoditats de portar una altra vida, han sabut refer-se i la lluita contra Javé no ha cessat pas. Què em pot explicar aquesta tolerància? Mira, jo per part meva, cal que et confessi que les experiències viscudes amb la revolta dels àngels i amb la creació i caiguda dels teus pares no m'han fet ni mica de bé.
Ja fa temps que no sóc un àngel en el sentit estricte del mot. La meva fe trontolla i tinc l'interior ple de dubtes. No voldràs pas que agafi la manera de ser d'un dimoni. Si tan sols pogués esdevenir un home. Si això fos possible, no saps com m'agradaria. Em trobo més semblant a tu que als meus pares i als meus germans. Tu i jo arribaríem lluny, però tot sol el coratge se m'afebleix. No podríem fer una aliança, tu i jo? I quines coses se t'ocorreixen, amic meu. Veig que ets una barreja de malícia i d'ingenuïtat. I crec que Javé ha volgut provar amb vosaltres una combinació ben curiosa. Els defectes d'un àngel i les qualitats d'un dimoni. Doncs així digues que tots són provatures. Mira, si Javé hagués esmerçat un material incorruptible amb la creació dels àngels i dels homes, ara tu no tindries l'ala socarrada ni et rossegarien les dubtes. I jo no seria un escarràs de feina ni un sac de misèries. Podria gaudir tranquil·lament d'aquest món meravellós. Ets incorregible. Però com vols entendre aquestes coses? Probablement passaran segles abans no coneixeu les noves lleis del vostre món. I ara, infeliç, vols penetrar els misteris del cel? Home, per favor. El pare parla sovint, però sí digues, és que Javé va crear l'infern dels diables per als homes pecadors? És que va crear la humanitat per donar-li una feina digna d'ells? I si la caiguda dels àngels no s'hagués esdevingut, que hagués hagut d'improvisar un lloc de turment aposta pels homes esgarriats? I t'oblides del pitjor, la terrible amenaça, el perill constant de la condenació eterna. No em diràs que ho ignores. Tot aquell de vosaltres que mori en pecat no tindrà més destinació que la tortura del foc pels segles dels segles. Més entrebancs, més traves? No n'hi ha prou amb la fam, el fred, l'enfermetat, la mort? Encara més entrebancs? I al capdavall de tot les portes de l'infern, on cal deixar tota esperança. I t'oblides del cel, amb les seves delícies infinites. No siguis injust. El cel, entre nosaltres, realment val la pena? És una vidassa? Soc jo, no temeu. Salut, àngel de Javé. Salut, home mortal. Espiant-nos, oi? No m'ofenguis, Carup. Abans d'aparèixer he volgut encertir-me que Adam no era amb vosaltres. No em pot veure. Ai, t'estranya que no et pugui veure. Gens, pobre de mi. Només volia saber si Caïm estava bé de salut. Si li havia esdevingut res d'anoïble. Doncs ja ho veus? Sí, gràcies. Jo us estimo, Caïm, tant a tu com la teva senyora mare. Quan la vaig enganyar, disculpeu-me, quan la vaig enganyar no sabia què em feia. Us estimo, sí, i perquè us estimo he vingut avui a advertir la teva mare que un parany havia estat posat en el teu camí per tal de moure't a pecar i fer-te mereixedor de càstig. Però Eva no n'ha fet cas. Després he sentit tot el renou i m'ha dit, ja està, ja ha caigut la víctima innocent. I el cor se m'ha entristit. Però ara, en reveure't sa i estalvi noble i coratjós Caïm, m'he sentit manyagament refrigerat per les aures de la confiança. Bé, no t'engresquis. És un bon minyó. Però molt carregós. I a l'infern tanmateix em tenen per un mestre d'eloqüència. Jo dic ben cert, sense vanitat. Maleïda eloqüència. Amb ella fou anorreada la virtut de la teva vella mare. Gràcies a aquell lamentable èxit, avui gaudeixo de gran prestigi entre els meus i d'una certa llibertat. Si descobrissin la meva traïdoria, mai més no em fora permès de sortir de les incandescents galeries on tothora hi ha el plor i el cruixir de dents. Ets un diable de bondat. I ara escolta, excel·lent Caïm, i tu, àngel digníssim, Satanàs, príncep de les tenebres... Un altre àlies.
altrament dit el suprem desfaedor, exasperat pel poc èxit de l'operació Pera, ha ordenat a Caïm que fossis novament tentat i induït a una acció singularment criminal i nefanda. Quina? Ho ignoro, Ets un pessimista incorregible. incrèdul com la seva mare. I encara hi ha més, ara sí que m'ho xugo tot. Ai, canta, Banyeta, canta. Vosaltres no em vendreu. Parla, home, parla d'una vegada. Satanàs, pecador en cap de l'univers, acaba d'inventar un procediment que simplifica la tasca de tentar, tot multiplicant-ne l'eficàcia. D'ara endavant, per la nostra voluntat, podrem fer-nos invisibles, inuïbles, intangibles. Ja no ens caldrà recórrer a les disfresses, a les imitacions. Lleus com un sospir evitarem el cor de l'home i ens en farem amos. Ui, quin secret. El secret de la Matller. Temps ha que la confiança d'aquest descobriment ha arribat a la glòria. Fins i tot els caps voladors ho saben. Cert que ja ves omniscient. Tanmateix, Caïm, vigila! Et volen perdre totes passades. Si jo et pogués ajudar. Les forces supremes se'n disputen. No siguis un predicador. Home, nosaltres sabem com vetllar per la salut dels homes. Cadascú el seu ofici. Tu has dit, carup admirable, però el meu ofici no em plau. L'exerceixo contra cor, sense vocació. Jo, amics meus, vaig ser enganyat. Jo era un àngel, jo! Per Déu, que ja ho sabem, això. El meu desig únic és desaparèixer, abolir la meva consciència d'esperit malèfic, anorrear-me. Però com, ai las, he provat d'esdevenir pastura de les flames. Res a fer, sóc incombustible. Ei, alerta, que em trauràs un ull amb aquest torrapà. I arriben, són aquí. Salut. Perdoneu, Caïm, vigila! Intangibles, inuïbles, invisibles. Diuen que Satanàs no pot crear. Però com perfecciona el burri! Però tu no sabies res. Ni una paraula. Què és això? Àngel, encara fem nosa? No, de cap manera, Adam i família. Passeu. I vosaltres, què? Sembla que esteu ben avinguts. Pregunta-li al pare, oi, Nara? Els homes tots no arreglen a gust d'ells. Quina em porteu de cap? Caïm m'ha arribat allò que havia d'arribar. I potser és millor per tots sortir-ne d'una vegada. Què penses? Què penses de la Nara? La Bel i la Nara volen estar junts, saps? Però I que el teu pare... no et volem prendre la noia, que no és teva, Caïm. No em facis rir. Caïm! Nara, amb qui vols estar? Amb la veu amb mi. Ai, ui. A veure, resigna't. És barroer com un simi. Resigna't. Que remuga, aquest doneta. Que el teu pare té potestat. Et facis riure. Fes el que et plagui. En acabat, jo provaré de desfer-ho. És gran el desvergonyiment d'aquest noi. Després del trasbals que ens ha organitzat aquí, encara es gasta aquests fums. Sí. Veuràs que et volia explicar una cosa, que és que Abel i Nara es volen unir com home i dona, volen viure com home i dona. I és que jo ja els havia promès, fa temps. I per què esperar més? Avui la lluna fa el ple, sembla un dia dient, i crec que ja ho veurà amb bons ulls. Bé, i tu hi participaràs, Àngel? Sí, no. Espera, perquè això s'ha de preguntar com a oficial. Mira, ja que estàs aquí, que estic content que estigues aquí entre nosaltres, Perquè he pensat que en l'acte que anem a celebrar, bueno, ho ha pensat ell, però en l'acte que anem a celebrar, tu podries ostentar la representació del sol. No. No, però és que així la cerimònia seria
no sé, més solemne. No, Adam, no comptis pas amb mi. Jo no em vull ficar en qüestions de família. No, que Déu ja ve me'n guardi. Escolta'm, Àngel, aquest Miquel... Si ho fas per al present de noces... Mira, serà millor que us arregleu entre vosaltres. Per molts anys, joves. I tu? Vigila Caïn, Tu te'n vas a consolar l'hereu, no? Sí. Com sempre. No, ja. Escolta'm. Que jo, és que li haig de dir a ella, que li vaig a consolar l'hereu, que ho necessita. Gràcies, Àngel. Oh, pobre Caïn, em fa tanta pena. Però és la vida. Aquests dos són carn i uncle. Això és intolerable. És intolerable, jo em queixaré qui correspongui. Un company que té el Caïm i ja li vols prendre també? Jo d'aquest Àngel no me'n fiaria ni poc ni mica. Tan bufó que és. És que... Per què em posen jo il·lusió amb un àngel, ximpleta? Bueno, prou, xerrameca. Vinga, aviam, com anirà tot això? Eva! Però ni en un moment com aquest pots estar desperta, tu. Fuig! Mira qui parla de desperts. Doncs què? Aviam com ho farem, a veure. Nara aquí... No. Jo posaria el jazz aquí i la Nara i jo... Escolta'm, ets un desvergonyit. No, que el pare i la mare ens ensenyin com es fa. Això... Oh, indigna! Quin jovent que puxa! Nena, aviam si et vols guanyar un clatellot. Ets innocent com una gotellada i et Innocent? trauré jo la set de les A veure, orelles. prou xerrameca, vinga. Això ha de ser una cosa senzilla, no sé com ho podríem fer, aviam. Eva, tu et poses aquí al meu costat, i vosaltres dos aquí, i... No sé, per exemple, quan jo digui, ara, vosaltres haureu de besar-vos... A la boca! Haureu de besar-vos i us quedeu mirant els ulls, us agafeu de les mans i us quedeu així mirant-vos una estona. Oh, que bonic, que bonic! Bonic? Jo ho trobo bastant asa. Bueno, vinga, va, som-hi. Eva, tens, tots posats. Jo, Adam, en nom propi, en nom del Senyor dels humans, de les bèsties salvatgines, de les plantes de tota mena, de les bèsties, dels peixos i els ocells voladors, del sol i de les estrelles i de la lluna... Ja, prou coses. Bueno, ara ho farem. I de les coses visibles i invisibles, que per tal de que ja heu arribat a la plenitud dels vostres dies i la vostra carn ha esdevingut apta per la continuació de l'espècie, jo, Adam... Això, pare, ja ho has dit. Silenci! Però, rellamps, no m'interrompiu, que no veieu que perdo el fil. És que això és horrorós. Jo, Adam, pare vostre, al costat de la meva companya Eva i mare vostra, jo us declaro marit i muller. Temeu-ja bé, estimeu-vos i vetlleu pels vostres fills. I guanyeu-vos el pa amb la suor del vostre front. Això què? Mira, construïu-vos una cabana amb pedres planes, i podreu pescar el tigris, perquè a l'Eufrates, nois, a l'Eufrates me'n reservo. Però jo li tigris només hi ha granotes. Oh, no, i què? Que no són bones les granotes? De quin pa fa rosegons, tu, ara? Aviam. I, sobretot, veniu a visitar-nos de tant en tant, perquè heu de venir a ajudar la vostra mare, pobreta, que ara es quedarà molt sola. Sí, pobra, i ara, no sé, que potser us hauria de dir alguna cosa més, però no se m'acudeix això... Ah, sí, Nara, compta amb Caïm, perquè ara ve la senyoreja i et pot castigar com li plagui. Ja en parlarem. I tu, Abel, no abandonis la teva dona. Per algú més? Tu ets simple, No, per efectes desordenats, per la caça i per la pesca. I no campis de nit. I no et donguis a la beguda. No, home, no. I no sé, en realitat ja sou prou grans. Trobo que ja està, no?
Vinga, que Javé us beneixi com jo us beneixo. Sigueu ben casats. Fills meus, que Javé us faci ben casat. Mare! Bonic. Ja ets Meva! Vine, dona, tot el dia plorant. Pobreta meva. I a on me faràs la casa? Ei, nois, que ja us tinc. Cuida't un rellers allà, a sota el turó de Cuix, que està a mitja hora de camí, està a prop, Però m'haureu d'ajudar, perquè jo tanta feina sol. Jo vull una cabana ben espaiosa, amb 3 cambres, que a l'hivern sigui tèbia i a l'estiu ben fresca. I el jazz? El jazz el vull ben tou, hauràs de matar un os, perquè les pells de guineu són una mica esquifides i no cotxen prou. Tot anirà venint, doneta. Què? Contenta la mestressa, que sí? Estigues, Beneit. Home, ara no són I què hores. farem del pobre Caïm? Perquè ara no són hores de preocupar-se. Mita'ls que feliços tots dos. Ja, però i Caïm? Tanmateix soc ben nècia, ja. M'havia imaginat que aquest moment no arribaria mai, que podíem anar tirant com fins ara. Perquè no t'has de torturar, Gràcia, dona, deixa-ho estar. Però i si Caïm ens abandona? Però què dius, dona? Que Caïm ens abandona? Però que no veus que les feres el farien trossos a mitja hora de camí? Que no, home, Però i si ho prova? Mira, no cridis al mal temps, dona. Enxuga les llàgrimes, Eva, deixa, espavila una mica, espavila. Que no vegin misèries en un dia com avui. Joanària, que no ho hem de remullar, això? Justament, li deia a la Nara que aquesta nit ens hauríeu de deixar dormir al vostre jazz. És més ample i també és més tou. És que només teniu una idea. M'arribareu a fastiguejar, Dona, però és l'edat. Amb què vols que pensin? És l'edat. És que és l'edat. Passa amb la gerra. Mare, Salut, nois, a la vostra salut. Tu vols? i tu, mare, no veus? No tinc set. Doncs jo no esperaré pas a tenir set. Veuré per tu. Compte que et farà mal. Deixa-ho estar com dies mica. dies. A mica. Un xarrutet. Mira. Oh, No tens continència. S'ho ha begut tot, aquest noi. Continència! Avui! Continència ni de menjar, ni de beure, ni de res. mira que tens males idees, Que no saps que li puja el cap de seguida. Deixa-ho fer, avui és especial. Ai, però Però deixa't fer, Què fas, ara? Deixa't fer, Colomina, deixa't fer. Ja tens el vi al cervell. No te'n No vull que vagis. em toquis. Ho sents? No te'n vagis, cabreta lirona. Nena, a partir d'ara t'hauràs de deixar tocar. Ho sé tu, però... Cabreta lirona, cabreta Em porto a la lirona. collada, a veure que faci una mica d'exercici i li toqui l'aire i a veure si se li aclareixen les potències al noi. Penseu que heu d'estar ben desmanyats aquest vespre. Mira, jo saps què? Jo per si un cas me'n vaig a buscar les llebres que cauen a les trampes, que potser sempre baden una mica. Aviam, passa'm el cester, aviam si en trobo alguna. Aviam si no em plas. Ara, torno, de seguida. Vinga, cuidar-se. Salut, Eva. Mare, Ai, ets tu. hi ha algú a la cabana? Estàs sola? Sola. I tu d'on vens, fill? D'on vols que vingui? Deixat a l'Àngel amb els nuvis. Ni me'ls he mirat. Rematat la festa, oi? Una festassa. Sí, una festa, però t'ho confesso, una mica trista. Tu no hi has volgut ser. Cornut i pagar el beure, si et sembla. I què volies que fes jo? Pobre de mi. Si ell i ella s'estimaven, si el teu pare li va bé... S'estimaven, dius? Ell l'estima com un boc babós. I el pare ja saps el que penso. El pare s'ha de sentir de mi perquè li dono problemes.
Le paciència i li manquen hores per enyorar-se. No tinc res per enyorar. Només espero, busco, desitjo i em consumeixo. Caim, no torturis. Em sap tan greu veure't així. Tu vas ser el primer fill que Javé ens va enviar. I potser per això t'estimo més que els altres. Ja ho sé, que ja ho sé, això, mare. Ja ho sé. Sí, ja sé que ho saps, però deixa'm-ho dir, que els altres no m'escolten. Digues, mare. Ai, gràcies, fill. Mira, vine. Jo et deia que potser t'estimo més que els altres. Ai, però no és això. No és això. És que t'estimo des de fa més de temps. Mira, el teu naixement va ser per mi una benedicció i una joia meravellosa. L'alegria que vaig sentir quan vaig tenir aquell tros de carn meva allà plorant i pernejant em va fer desaparèixer tots els càstigs i tots els dolors que havia merescut. Inclús vaig pensar, que avorrit seria l'Eden ara sense aquest amor i sense aquests dolors. Però ja fa molt de temps que sé que ets molt diferent que la resta dels homes, inclús que el teu pare. Quan et veig així, anguniós i passarós, tan, com t'ho diria, tan contra tothom i tan contra tot. Ai, tinc por que un mal esperit no se t'hagi ficat al cos. Javé ens guardi. No tinguis por, mare. Res de diables. Jo només sóc un pobre home que vull entendre les coses que em passen, que vull saber qui sóc i on vaig, que em sento amb forces de lluitar contra qui sigui. D'on em venen aquestes ganes de respirar fondo, de xuclar la llum i l'aire que m'envolta, de domar les bèsties, de treballar la terra fins que donguin fruits. No t'ho has preguntat mai, tu, això, mare? No. Jo només sóc una mísera dona que no entén res d'això que dius, però que voldria consolar-te i estar al teu costat i veure com triomfes. Però, Caim, els fills creixen i s'allunyen. Tu ja fa molt de temps que no ho necessites. Sembla ser que el destí dels homes sigui aquest, créixer i anar per les seves. Però em trobo tan sol. Em pregunto si n'hi haurà altres homes en altres indrets de la terra. Pogués juntar-me i treballar junts i lluitar contra tot per dominar la natura. Tu i el pare heu errat el camí. Jo em trenco un altre, emportat per una voluntat més forta. Prou mansuetud, prou resignació. Jo em queixo, mare, em queixo i protesto. Doncs jo només voldria que tots visquéssim en pau i concòrdia. Mira, amb una mica de temor de Déu, salut i feina, ens en sortiríem de qualsevol tràngol, no et sembla, fill meu? Un programa mínim, professora. Però mira, Caim, per Javé et conjuro que no et barallis amb l'Abel, Mira, l'Abel és com és, però és sang nostra. No et dubtaràs, oi, que és fill nostre, com tu? Com vols que ho dubti, mare? Doncs jura'm per Javé, llavors, que no li faràs ni li voldràs cap mal. Jo ja procuraré, faré tot el possible, perquè ella es porti amb tu com Déu mana, i que no et busqui ronquina, ni et faci dentetes. Ja ho sé, ja, mira, la Nara i ell s'han casat. Sí, els heu casat. Ai, bé, els hem casat. I Déu ens guardi, ja està fet, oi? Mare, escolta'm, per si encara no t'has adonat, em fa falta una dona. Ho sents? Em fa falta una dona. Sí, home, una dona, ja me'n faig càrrec jo, ja. Però què vols que faci jo? Tu precisament, tu i el pare, a qui vols que li demani el nunci? O vols que esperi que Javé pasti un grapat de fang i modeli una dona de 15 anys a punt de solfa? No desbarris, Em fa falta una femella, com el pa que menjo, la sang que em vull, què et penses? Pensaves que t'havia sortit un marieta? Per Javé no el desvarieixis, Mira, el pare és un patriarca, el primeríssim,
I ja se sap, l'Àngel m'ho ha dit. Els patriarques han de ser fructuosos, prolífics, pares de família nombrosa. Mira, m'afeixugues, fill, no sé què dir-te. I tu millor que ningú sap que Javé va dir que no és bo que l'home estigui sol. I és ben cert, reials, no és bo que l'home estigui sense dona. Sí, són paraules de Javé. Doncs, vinga, moveu-s'ho. Prepareu un bon llaç, una sessió nocturna. Ja sabem que el procés és cançoner, però puc esperar una provatura, i una altra, i una tercera provatura. Si te n'en fas dir, puc esperar una centúria, però almenys vull tenir esperança. Ai, potser em diràs, i si surt un mascle? Això, i si surt un mascle, què? Doncs tornareu a provar, persistireu, perseverareu. Altrament, els mascles no ens faran cap nosa. M'aclapares, fill, m'aclapares. Mira, els infantaments són incerts i fatigosos. Jo estic molt cansada. I el teu pare, jove i tot com és, doncs està pensit, desmenjat, no té alegria ni il·lusió i els plaers de la carn ja no el tem tant com abans. Mira, jo, en això de fer fills i filles, ell ja ha tancat caixa. Però oi que tu li pots donar una estenya? Fas molt goig. I si t'empolanessis una mica, encara en faries més. Provoca, engresca. Multipliqueu-vos. És la consigna que heu rebut de Javé. No te'n refis gaire, fill, no te'n refis. Que no me'n refiï i compto. Si no, no tindreu ni pau ni repòs. No deixaré d'insistir. I si no, us abandonaré. Ai, no, això seria la meva mort. No parlem de mort, ara, mare, parlem de vida. Mira aquestes valls desertes i ermes. Han de treballar les terres planes. La terra és de qui la treballa, no ho sabies, tu? Doncs jo sí que ho sé, però les meves suors em costen. Manquen moltes mans a l'agricultura. Ai, els ossos, Javé. Germanet estimat, el que t'has perdut. Quina cerimònia. Mira la teva cullereta. Aquesta nit dormiré amb la senyora al jazz. Però vine, que portaràs la teia. Damnació! Caïm, fill meu! Nois, però que no tingueu por, que no l'atraparàs. Àngel vola per Javé. Sang d'home. L'he deixat quiet, sense alè, com una bèstia morta. On és Abel, ton germà? No ho sé. És que sóc el guarda del meu germà? Què has fet? La veu de la sang de ton germà clama envers mi de la terra. I ara maleït siguis tu de la terra, que ha obert sa boca per rebre de ta mà la sang del teu germà, i errant seràs damunt la terra. Massa gran és el meu crim per aixecar-me. I vet aquí, que t'avui em foragites sobre la faç d'aquesta terra. I jo de la teva faç m'amagaré. I errant i fugitiu per la terra seré. I s'esdevindrà que qualsevol que em trobarà em matarà. Ben altrament, tot aquell qui matarà Caïm, 7 venjances pagarà. I vet aquí el senyal que et servirà. Senyor, I Nara serà ta muller i per tot t'acompanyarà. És un senyal del cel. Nara, vine, ja ve el foragita sobre aquesta terra. Caïm, fill meu,
Mare, perdona, jo no sabia que els homes morien a cops com les bèsties vils. I vos, pare, se m'obren altres camins i bastiré la meva cabana sota altres estrelles, però mai oblidaré que jo sóc eixit de la teva sement. El que has fet, és fet. M'has pres a Abel, el fill que jo tant estimava, i ara t'endús la noia. Ens quedem, Eva i jo sols, com en el temps del paraís, però ara amenaçats de totes les misèries i feixucs de retrets i remordiments. I ara la vida tens davant teu, Caín. I tot això és la voluntat de Javé Totpoderós. Nara, porteu això pel camí. Una mica de minestra mai no fa nosa. Gràcies, mare. Caín, l'has feta grossa, amic meu. Ets una persona extraordinària. Confio en el teu esdevenidor. Javé haurà de perdonar-te. Té, l'espasa. És teva. La necessites més que jo. Àngel. Vés, és hora de partir. Salut! Salut! Quin cop, Àngel, quin I cop. vosaltres no us deixeu atordir per la mala estrogància. Heu de reaccionar i tirar endavant. És un cop, però sou... És un cop per nosaltres. Però sou joves. Què dius, Àngel? Sí, sou joves, he sentit dir que hi ha centúries per davant. Veu? Però Àngel, què vols que fem? Eva i jo tots dos sols. Doncs treballar. Aquelles feixes d'allà t'esperen. És l'únic camí. Treballar i engendrar i parir altres fills i altres filles. Amb treball menjaràs de la terra i amb dolor infantaràs. És la llei, la vida de vosaltres, els homes. Senyor, No ploris, Eva, no ploris. No ploris. Déu meu. L'un allà, damunt del llaç estirat, fred, inert, mut per sempre. Els altres, maleïts per Javé, errants per aquells camins mai petjats, plens de basarda. Nosaltres sols, abandonats, sota aquest cel immens i aquesta terra massa ampla. No anem bé. No anem gens bé. No anem gens bé. Què t'agafa ara? Que dic que no anem bé, que aquí, que tot això de la fam i del càstig i del pecat i el fred i no sé què i totes aquestes coses, que no, que això és un camp mort, Àngel. Però com goses? Que no hi ha ordre, Àngel, no hi ha ordre, no hi ha justícia, no hi ha seny, no hi ha mesura, no hi ha... Però com goses, Adam, com goses? Àngel, mira, que et dic que no hi ha ordre, que no hi ha ordre. Tu, per casualitat, tu no podries fer alguna cosa per allà dalt? Explicar-los com va tot aquí baix? No sé, no... Jo no demano pas de tornar al paradís, no, això no. Però, no sé, noi, una mica d'endreça general, una neteja, és que... Ara que hem de tornar a començar, que no seria el moment d'endegar-ho tot d'una altra manera, una mica més tranquil i més raonat, no sé, una ajuda de tota mena. Que tu m'entens, oi, Àngel? Adam, no et sembla que podries estar molt pitjor encara? Sí, com que tu totes et ponen, no? No, sí. Ai, Àngel, i tu? Què faràs ara sense espasa? No et renyaran? Però, Eva, per què et fiques? No et demanen. Sempre seràs la mateixa, dones.